Molts somriures i ganes de passar-ho bé durant el primer dia al casal d'estiu de Torredembarra. Encara, però, seguint les mesures sanitàries contra la Covid. Mascaretes posades en la majoria d'activitats i rentada de mans abans d'entrar al centre. S'està flexibilitzant més les mesures, cada vegada, ara ja, bueno, els menors de 6 anys poden anar sense mascareta, però l'entrada i sortida del casal sempre van amb mascareta. En pic estan aquí, si els jocs són a l'aire lliure i són jocs moguts, també poden anar sense mascaretes els nens, sempre que es compleixi la distància d'un metro i mig de seguretat. Llavors, quan entren al casal, se'ls fa un rentat de mans amb gel hidroalcohòlic. I a part, els pares aquest any, la diferència és que nosaltres no prenem temperatures directament, sinó que els diem als pares que han d'omplir un formulari conforme. Els hi prenen la temperatura a casa i porten els nens sense cap símptoma de Covid. Infants i joves, però, ja tenen apreses les normes i alguns fins i tot ja s'hi han acostumat. Com que ja vaig al col·le i ja la porto, doncs m'he anat acostumant i ara és com si portés això una part del cos. Perquè ens ho passem molt bé i juguem i fem nous amics. Són més de 2.800 joves i infants els inscrits en activitats de lleure a la demarcació de Tarragona. Enguany s'han pogut incorporar més activitats gràcies a la flexibilització de les restriccions. Més optimisme, per tant, entre les famílies i el sector del lleure educatiu. Tenim l'experiència de l'any passat, això, bueno, això garanteix una mica, doncs, anem de, ja sabem com funciona, les famílies confien molt, bueno, és una mica, a més en un moment en què sembla que es va relaxant i bueno, continuem amb les mesures, continuem tenint-ho molt en compte, però bueno, amb molta il·lusió i moltíssimes ganes. Tot i això, han crescut les sol·licituds de beques per poder gaudir de les activitats d'estiu. S'han rebut més de 3.500 peticions a tot Catalunya.